Això és la taverna d'Espartaferro, que és el bar-restaurant del Casal d'Espartaferro, amb 32 anys de història. Bé, per mi fer país és una mica ser coherent i conseqüent amb l'entorn que ens envolta, des d'on consumim, quins serveis gaudim, on mengem, que el teu dia a dia sigui coherent amb tot aquest entorn que tenim. La cuina que hi ha aquí és senzilla, però volem que sigui una cuina honesta, tot amb productes en la majoria dels casos de proximitat. El que més m'ha agradat és trobar-me una mica com a casa, en el sentit de que el que m'ha oferit de menjar, per exemple, doncs és ecològic, és local. Des que hem arribat aquí, l'ambient, la decoració... Que veus que a Reus hi ha molta cultura molta i tradició, molta tradició.